Someone told me long ago, there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. When it's over, so they say, it'll rain a sun. Santana és una de les principals diades que tenim els nens. Actuem a casa, plaça Vella, i és l'actuació que fem sols. Això vol dir que hi hem d'anar totes, vull dir que necessitem de l'afició que ens recolzi al màxim, que és com podem tindre possibilitats de tirar els grans reptes com tenim el propòsit de fer. See the rain coming down on a sunny day. Els castells són importants sempre i sobretot són importants si els fas a Vendrell, si els fas per la Fira o per la Festa Major, si els fas a la plaça Vella. A més són moments especials perquè igual que hi ha moltes places que són molt solitàries, són molt grans, són molt disperses, no acompanyen gaire, la veritat és que la plaça Vella té tot el contrari. A part de ser la nostra plaça, sents que quan es carrega una fita important, un castell important, que s'ha recuperat, que fa molts anys que no fas i tot això, que és la màgia de la plaça Vella i és la màgia de la gent i de la gent que et recolza i de que al lloc pots fer els castells com es fan a la plaça Vella. I ara, sabent la dificultat que té aconseguir això, tindre la gent, tindre un equip tècnic que treballi bé, que tingui una gent molt implicada, doncs clar, quan constates això, aquest canvi, vull dir, només pots donar que gràcies, no? Gràcies de poder viure el moment, no? De poder tindre la colla en aquest moment, que hi ha tanta gent implicada, treballant i que va portant, darrere aquest treball, va portant les fites que ens estem assolint, no? Vull dir, arribar a aconseguir una mica recuperar la nostra història i a la vegada a les portes de superar aquest sostre que fins ara hem tingut, no? A punt de fer el pas més enllà. Molts de nosaltres que han passat en èpoques no tan bones ens fa valorar això, no d'una manera ni millor ni pitjor, però sí d'una manera diferent. Aprens a valorar, evidentment, quan has passat llarg temps sense poder complir objectius, ja no diré ni més grans ni més petits, simplement crec que en mínims, allò complir mínims, clar, es fa difícil d'aguantar, es fa difícil de seguir, hi ha molts moments que tiraries la tovallola i això et fa viure els moments bons amb una intensitat superdiferent. Però ara que aquestes temporades hem aconseguit recuperar aquesta història dels nens amb la tripleta, 4 de 8, 3 de 8, torre de 8 amb folre, pilar de 6, pilar de 7, ara sí que veiem que el 5 de 8 està al nostre abast, està al nostre abast de trencar el sostre que hem tingut com a colla i estem a tocar i ens sentim preparats per superar aquesta prova. Sols que ens falta ara l'empenta final de la gent que sent la camisa, la gent que sent els nens i que ens ha d'empènyer per acabar d'arribar a assolir el 5 de 8. Crec que és el moment idoni, crec que és el moment que tothom ha d'arrimar l'ombro. Crec que el 5 de 8 és un castell que et dona l'etiqueta de colla gran, que marxa una mica ja de lo que serien una colla rasa, si no et fica en una altra categoria. És un castell que fa molta colla, que involucra molta gent i que els castells és això, saps? Que els castells els hem de fer junts i és un castell ideal per fer colla, per superar, per homenatjar, ja que és un límit que van arribar tota una generació dels anys 70 i de més, per homenatjar-los també i que va ser l'únic castell que van provar que no van poder aconseguir, doncs és una bona manera d'homenatjar-los a nosaltres i homenatjar-los amb ells també.